aquí el que fem realment és donar a conèixer els nostres productes, perquè ja que tenim molts clients i que sempre tenim un contacte més bé indirecte, ja que ho fem a través del telèfon, doncs aquí tenim contacte directe amb la gent que els convidem a que passin per l'estand i que gaudeixin d'aquesta gran fira. Fa moltíssims anys que estem a la Fira de Molins de Rei, moltíssims, i sempre veiem doncs, que hi ha algun canvi, alguna innovació, i això ens agrada. Penso que cada vegada es millora l'organització, tot i amb això trobo que els accessos i realment els aparcaments per poder facilitar que la gent vingui, doncs encara estan amb una mica precaris, encara, però bueno, crec que es milloraran. Nosaltres sempre intentem treure nous productes perquè realment els nostres clients gaudeixin de novetats. Aquest any, per exemple, hem tret el nostre acabador, que porta un quart de gram, és or de 24 quilats, i que realment és una sofisticació a part de ser un producte de gran qualitat, no? És espectacular, com podeu veure. El volum de gent és important, de fet, vosaltres mateixos ho podeu veure, això que és un diumenge a la nit i n'hi ha partit de futbol, però aquí estem tots. Bueno, és una empresa familiar, jo sóc el fill. Fa uns 6 anys o així vam tindre tendència ecològica. Vale, ara llavors bueno, estem sortint amb tres línies diferents, una línia diguem, més tradicional, més mediterrània, amb les varietats d'aquí, una línia més transgressora, amb varietats més franceses, i l'altra una línia ecològica. Aquí podem, pels clients que d'això poden provar les tres línies amb diferents formats d'ampolles, rosats, tenim, bueno, tenim 32 referències al mercat per obtindre tots els gustos dels clients. Bueno, ens adaptem molt i estem sempre intentant innovar. Bueno, tenim molts clients aquí de la zona de Molins i això, i ens ho anaven dient any rere any, ja anirem, i ho vam decidir l'any passat i vam quedar molt satisfets i aquest any pues, hem tornat. Va haver molta gent l'any passat, aquest any també, i a veure ara si s'acaba d'animar al final de la fira, però podem estar contents aquest any. A veure, nosaltres som una cava petita, artesana, que és familiar, és el meu pare, sóc jo, i tots els productes que fem són artesans. En tot el que és cava comencem amb reserves i anem cap a Montreserves i Grans Reserves. Després, a part d'això, bueno, nosaltres tenim un celler que vam veure que la manera d'elaborar es podia certificar com ecològica. Ens vam certificar com ecològics i a partir d'aquí hem tret una línia de vins i caves també ecològics. Fa 6 anys que venim, és una fira que és molt bona, molt animada, hi ha molta gent, fas molts contactes, és una fira que està molt bé. Aquest any hem aprofitat el Twitter, hem aprofitat que té, bueno, el 2.0, hem aprofitat les tecnologies, hem fet servir el hashtag de la Candelera per dir-li a la gent que estàvem aquí i que ens vinguessin a veure i animar-los una mica. Algú ha passat que ho havia vist, algú l'ha retuitejat, sí, ha anat bé. Per ser el primer cop que ho fem, ha estat bé. Aquest any ha hagut molt bon temps, el qual ha fet que hi hagués molta gent. Bueno, aquí ho han fet una mica diferent, perquè abans aquí hi havia zona on feien menjar al mig i ara han posat les carpes aquestes, però bueno, en general bé, la valoració és molt positiva.